presentació d'un nou recurs en el catàleg de serveis de la Diputació, d'aquests serveis que hem anomenat SetDiva, que són els serveis de suport a la transformació digital. I com heu vist en el sumari, en el programa, tota la sessió va enfocada a que tingueu coneixement d'aquesta oferta de servei per part de la Diputació i que si decidiu, bàsicament els que esteu aquí, municipis objecte d'aquest servei, si decidiu fer-ne la sol·licitud, tingueu una idea cabal del que representa i dels condicionants i compromisos també per la vostra part en el que seria la implantació d'aquesta solució. També molt de gust fer amb vosaltres és compartir una estratègia i compartir una línia de treball. Compartir una estratègia i compartir una línia de treball perquè només té sentit si la compartim. No té sentit si nosaltres oferim doncs, uns programes o uns productes que després no tenen un seguiment per part del món local. I particularment o de forma singular i preferent el món local en el que som conscients que en els que ens estem dirigint, que són aquells ajuntaments de menor, diguem-ne, dimensió demogràfica i que no sempre, però generalment va associat també en aquells que tenen una escassetat de mitjans interns de funcionament. No sempre és així, però generalment hi va associat. Nosaltres el que hem pretès o el que estem pretenent en aquesta línia de treball molt nova, molt incipient, tant com que es va aprovar la Junta de Govern de la Diputació de Barcelona del dijous d'aquesta darrera setmana, per tant amb l'última Junta de Govern, el que estem pretenent amb això és oferir una línia de transformació digital dels ajuntaments. I dit així, això sona molt gran, perquè és veritat que durant molts anys la legislació, sigui estatal o sigui la pròpia del país, en va parlant, no? I les obligacions normatives van derivant, no? I ara vindrà, i les diputacions faran, i les diputacions coadjuvaran, i els ajuntaments, però sembla que mai arriba l'hora fins que un dia l'hora s'hi planta. I quan s'hi planta de veritat, malgrat, i després m'hi referiré, que després l'Estat doncs, sembla que ho vulgui posposar, però que llavors no coincideix quan tu llegeixes les notes de premsa amb quan llegeixes la normativa que queda, dient, per tant, jo crec que, i aquesta és la voluntat, com a Diputació, com a un govern supramunicipal fort que té per vocació l'assistència i la cooperació amb els ajuntaments de la seva demarcació, doncs el que hem de fer és el nostre propi full de ruta, la nostra pròpia estratègia, ja diria, fins i tot amb independència del marc jurídic, perquè ja ens donem per obligats. Ja no fa falta que vingui una norma a dir-nos si ara es posposa o no el calendari, sinó nosaltres ja ens donem per obligats. I per tant, des d'aquesta perspectiva, doncs el que hem de fer és transformar digitalment els ajuntaments, no des d'una idea d'obligació, sinó des d'una idea de vocació. Això és el que pretenem fer. És veritat que aquest és un treball ingent. És un treball ingent cap a dintre, cap a allò que li diríem ad intra, l'organització, i cap enfora, cap als ajuntaments. Per tant, és un treball que cap a dintre no podíem fer sols. No podíem fer sols vol dir que hem hagut d'implicar, i alhora és un repte també intern, tot un conjunt d'equips professionals, des dels serveis econòmics, els serveis de tecnologies, la gent de cultura, amb els arxivers doncs, itinerants, els gabinets de premsa i comunicació, per tant, tota una sèrie de també tasques internes que ens han de permetre oferir un producte. Després, quan un surt amb el seu programa o amb el seu producte cap enfora, també ha de ser conscient que avui el món és molt obert i que, per tant, tu pots oferir solucions, però que també n'hi ha altres que no ofereixen. I, per tant, has de ser conscient també d'aquesta realitat. I, sobretot, quan la teva vocació de servei té un mapa territorial tan divers, asimètric, que li diem des d'una perspectiva més tècnica, també has de ser molt conscient de com afrontes la teva oferta. Vol dir que malgrat moltes vegades tu voldries tenir una velocitat de creuer, moltes vegades la prudència també t'obliga a centrar bé el tret que tu vols dirigir, perquè si no després la complexitat és molt difícil. A mi que m'agrada molt l'urbanisme, professionalment vinc d'aquí, és com quan fas una reparcel·lació, et trobes preexistències, el mapa no és sempre tot pla, eh? Hi ha preexistències i les has de mirar doncs, també de coadjuvar dintre de la teva, diguem-ne, solució. I això és el que hem fet. Algú em deia,
ara amb data de recordatori, doncs que justament va ser un mes d'octubre de farà 2 anys, quan en aquest mateix espai parlàvem amb l'OC, i agraeixo també doncs, la presència de la seva directora i de la Marta, parlàvem amb tots els seus equips també de la implantació del model de l'ESET, i hi havia en aquells moments també altres demarcacions territorials que amb el paraigües de les seves respectives diputacions hi estaven treballant, i la nostra aposta va ser anar-hi per aquí, però anar-hi per aquí també des d'aquest sentit que jo insisteixo d'una certa prudència o una certa línia de fer les coses ben fetes, tenint en compte el segment, insisteixo en el que ens referíem, que era els de menys de 5.000 habitants, perquè els de més de 5, concretament dels de 5 a 20.000, ja fa més anys que des de la direcció dels serveis de tecnologies hi ha una línia, el catàleg, diguem-ne, que ho afronta, però entenem que la realitat és diferent. Però fixeu-vos que quan nosaltres oferim un producte per als de menys de 5.000 habitants, si amb això li posem número, estem parlant de gairebé 200 municipis. Per tant, hem de ser també molt prudents, perquè després a nivell intern, doncs, també tenim la nostra pròpia normativa d'aplicació, o sigui, la contractació pública, les licitacions, etc, etc. Tampoc podem dir, mira, doncs ara tenim aquest proveïdor, jugarem amb aquest, ho extenem per a tothom i a veure el què, no? Per tant, això necessita una anàlisi també de la nostra capacitat interna i després de la nostra resposta externa. I des de la nostra capacitat interna, nosaltres el que hem fet també és ordenar quina és la unitat que pot ser la garant de que aquests productes arriben a bon port. I això és el que va fer també en aquests darrers temps, doncs que la Diputació apostés per crear un gabinet específic que s'ocupin d'aquests temes, que és el gabinet d'innovació digital que dirigeix el Joan Olivares. I posar-hi també al capdavant, i permeteu-me que ho faci doncs, des d'aquesta perspectiva, a gent que també hi té una certa expertesa i un cert, diguem-ne, bagatge amb tot això, perquè és molt fàcil anar, diguem-ne, predicant, però després darrere d'haver també una solidesa amb els projectes. I això és el que vàrem fer, això és el que hem estat fent i això és el que continuarem fent. I ho continuarem fent amb una velocitat que haurem de veure també quina és des del realisme i en funció de la demanda, però amb una velocitat que no té marxa enrere. Per tant, nosaltres, des d'aquesta voluntat, i avui us explicaran el com i el de quina manera, doncs el que pretenem és oferir aquesta eina, però oferir-la des de ja. Nosaltres en aquests moments estem ja elaborant, avui m'acompanya també la directora dels serveis de cooperació local, avui estem tancant ja el que són les instruccions de circular del nou catàleg corporatiu de la Diputació del 2019 perquè surti el mes de gener. Nosaltres perfectament haguéssim pogut també esperar-nos a que aquest producte doncs, sortís amb el nou catàleg, però hem preferit modificar el vigent, amb tot el que comporta internament, però hem preferit modificar el vigent. Per què? Perquè som conscients d'aquesta urgència i som conscients també de que no hem anat a la velocitat que nosaltres ens hagués agradat, però que doncs, des d'aquesta perspectiva havíem de sortir ja vinculat amb això. Vinculat amb això i alhora trobant eines i mecanismes que siguin compatibles amb altres serveis que la corporació hi ofereix, perquè tampoc el que té sentit és que la Diputació tingui diferents programes d'assistència i suport als ajuntaments doncs en matèria de comptabilitat, assistència econòmica, etc, etc, i que després no es parlin entre ells. Per tant, l'altre repte intern que hem tingut, tenim i estem trobant-hi també les solucions, veig el Josep Casas, també un conegut de tots vosaltres, és buscar com totes aquestes eines, tots aquests instruments es parlen i vaig personalitzant amb la gent, perquè estem també amb molta gent que us dediqueu a la gestió, més enllà dels discursos, els que cada dia doncs, esteu allà i obriu la finestreta i us estic referenciant les persones que són els vostres interlocutors després en el dia a dia. I a mi particularment, i per acabar, és un tema que em ve molt de gust. Jo professionalment soc secretari de formació i de professió i per tant doncs, tocar diguem-ne totes aquestes eines dels municipis amb menor capacitat doncs, és una cosa que gairebé m'hi ve per vocació, però a més de que vingui per vocació m'hi ve ara també per transformació. I acabaré amb una reflexió que crec que serà compartida però que ens obliga a fer un pla de treball i a tenir un capteniment majúscul. Venen uns anys en què la transformació a l'administració i en particular als governs locals serà transcendent. És més, serà transcendent o no serà. És a dir, o pugem en aquest barco o ens quedarem a terra. Per tant, en un moment en què
en què el món es mou tan ràpid, en un moment en què tot és tan ràpid i alhora efímer, on nosaltres som capaços de transformar des de dintre, de creure'ns des de dintre, de fer pedagogia amb la societat també i per tant també permetre que la societat interactuï amb nosaltres, o som capaços de fer això o realment ens quedarem molt endarrerits respecte al funcionament, ja diria, gairebé ordinari de la pròpia societat i de les pròpies relacions, ja no només interadministratives, sinó interpersonals. I això és important. I per afrontar això tenim com a mínim dos reptes majúsculs. Un, és el que acabo de dir, la necessitat d'invertir també, i sobretot ara que venen eleccions municipals, això és molt important, la necessitat d'invertir també en administració interna. Aquella clàssica divisió de la ciència política, del que era el govern i el que és l'administració, tenim una clara necessitat d'invertir en administració interna. I aquí la Diputació hi ha de ser i ha de jugar-hi un paper. Poc sentit té que vulguem defensar, jo hi he dedicat moltes hores, alguns em coneixeu amb el tema de l'organització territorial i del règim jurídic, poc sentit té que vulguem defensar una planta de municipis com l'existent, i jo en soc un fer defensor, si alhora no hi ha un règim jurídic i uns equips interns que possibiliten i musculin els serveis i les competències que s'han de prestar a la ciutadania. Per tant, arquitectes, enginyers, secretaris, interventors, no podem estar en la situació en la que estem avui. Ve un repte important i la Diputació també hi hem de ser-hi, diguem-ne, des d'aquest paraigües que presti també aquest suport i aquesta assistència, i en parlarem quan presentarem el catàleg 19, perquè alguna línia traurem també en aquest sentit, però és el primer repte i l'immediat, aquest reforç de les estructures internes municipals. I el segon, que va molt vinculat també amb això, és el gran repte que ens ve sobre la renovació de les plantilles. Les plantilles, en termes generals, el conjunt de les administracions públiques, en termes laborals, que no en termes vitals, perquè no té cap mena de paral·lelisme ja, estan molt envellides. I això n'hem de ser conscients. Això és gravíssim a les universitats, per exemple, també a l'administració de la Generalitat, a les grans corporacions, però també al món local. I aquí ve un altre repte, el repte d'utilitzar les millors experiències d'aquests 40 anys de funcionament dels governs locals democràtics, però alhora també el repte de captar el talent, el repte també d'aprofitar tota aquesta gent jove, que avui és la més formada de la història i que en molts àmbits paradoxalment marxen fora, quan en canvi aquí s'obrirà una oportunitat, una finestra, jo de fet crec que ja és oberta, per modernitzar aquestes estructures internes. Per tant, aprofitant el millor talent de l'experiència acumulada, allò que els bascos que ens van una mica endavant amb això li diuen el mentoring, no? Aprofitant el millor talent d'aquestes doncs, estructures actuals, però alhora siguem capaç de regenerar-se i modernitzar-se amb el talent de la gent jove, hem de posar el millor de nosaltres mateixos per una nova modernitat local. Parlava fa pocs dies amb el Xavier Voltaina, amb el gerent de la corporació, d'un tema molt vinculat als recursos humans, no? I comentàvem, si un explica les mancances internes, i avui també parlarem d'això, les mancances internes de funcionament dels ajuntaments, si tu poses l'any 87, tu poses l'any 2017, en alguns casos no ha canviat gaire. Tu vas a fer allò, jo ho faig en algunes ocasions, vas a fer un curs de formació i continuo sense tenir secretari, no tinc arquitecte, em falta l'enginyer, només té una auxiliar administrativa. Això era el mateix, si li posem l'any 87 que si li posem l'any 2018. No pot ser. I com no pot ser, o nosaltres mateixos som capaços de donar-li la volta, o això ens passarà per davant i no ens en donarem compte, perquè avui la societat va molt més ràpid. Doncs d'això, però amb la part de la transformació digital, és el que nosaltres us volem parlar. I per això, doncs el Joan, com a director, però després també doncs, la Concepció Vila, secretària de l'Ajuntament de Santa Eulàlia de Riu Primer, ens farà també una reflexió a l'entorn de que tot això que jo puc explicar pot ser un discurs grandiloquent, però veiem en què queda. Doncs no, ja fa un temps que hi estem treballant i nosaltres d'aquest programa que ara us oferim ja n'hem fet pilots. I tenim 11, si no recordo malament, pilots també escampats pel territori. Doncs avui us n'explicaran un. Una pràctica, diguem-ne, d'un pilot de com ha funcionat. Dels efectes de què? De compartir per retroalimentar-nos, perquè allò que no estigui funcionant del tot bé o que siguin alguns neguits, també ens els pugueu traslladar i veure, doncs, entre tot, com ho podem construir. I, finalment, la directora de Serveis de Cooperació Local el que farà serà doncs, explicar-vos també la metodologia de com sol·licitar-ho a través d'aquest producte corporatiu que és el catàleg, que és el que, insisteixo, hem modificat per donar cobertura i repte amb aquesta voluntat, diguem-ne, que tenim. I finalment, i per acabar, ens interessa molt també territorialitzar-ho. Aquest nostre país és asimètric
I per tant les respostes també han de ser asimètriques. Els productes no tenen per què ser per a tot arreu els mateixos ni les velocitats. Probablement hi ha territoris que requereixen d'una velocitat per posar-se al dia més que uns altres. Dependrà, ho veurem en el fruit d'aquest treball compartit. Però per això també ens és molt important i ens interessa la xarxa territorialitzada. Ens interessa també molt aquí jugar amb els consells comarcals, coordinar-nos amb els consells comarcals. I també amb això hi estem treballant i tenim la ferma voluntat de que aquesta implantació creiem que serà molt més ràpida i molt més efectiva si en lloc de donar-los l'esquena els uns als altres, ens donem la cara. Ajuntaments, consells i diputació. La diputació hi serà, i insisteixo, no només com una obligació, sinó com una vocació, la vocació de servei públic que sempre ens ha mogut i que amb la vostra ajuda ens continuarà movent. Moltes gràcies i que tingueu molt bona jornada.